Sanostra va vendre més de 24 immobles abans de la crisi bancària i de la seva posterior desaparició, el 2014. Un d'ells va ser l'emblemàtic centre de cultura del carrer de la Concepció de Palma, que ara abandona. Segons ha pogut saber Ivetres Televisió, l'edifici és propietat d'Atela, un grup d'inversió amb seu a Madrid. Aquesta societat té d'administradors solidaris Jesús de Ramón Laca, exassessor de Vox a Madrid, i Juan Carlos Smith Morrondo, propietari de parcs aquàtics com el Vesten Park a Magaluf, adquirit al grup Cursac el 2007 per més de 36 milions d'euros. Ivetres Televisió també ha pogut confirmar que precisament Atela va ser qui va adquirir un altre edifici històric de Sanostra, el de l'antiga seu central, a la plaça de Sant Francesc de Ciutat, ara absolutament tancat. L'inquilí del centre de cultura és CaixaBank, té un lloguer amb opció compra fins al 2030, un contracte que des de l'entitat bancària consideren un regal enverinat. Fons de CaixaBank expliquen que cerquen opcions per a l'edifici que ara mateix no poden ser anticipades. Tampoc no en poden garantir el futur, però confien que continuï mantenint l'ús social i cultural. En aquest moment, el Consell de Mallorca, per exemple, hi té espai i du a terme activitats i també hi ha un restaurant. La Fundació Sanostra, que se'n feia càrrec de la gestió, està presidida per Jaime Canudas i no ha volgut fer més declaracions. Es remeten al comunicat enviat als mitjans. Aquí expliquen que a partir d'ara la institució mantindrà la seva activitat a l'Estudi General Lulià a Palma i a Can Gelabert, a Binissalem. La fundació, formada per l'Associació dels Patrons de Sanostra, que en el seu moment tenia 4 membres en el Consell d'Administració, això és el mateix nombre que tots els ajuntaments de Balears, començarà la seva activitat aquí el pròxim mes de setembre.